Tornar a néixer. He passat una gran part de la meva vida envoltat per la família, parents i amics, treballant i fent de pare i espòs. Era el pal de paller de la família, amb una confiança plena per part de tots. Em semblava tot normal en el dia a dia, però dins del meu disc dur o subconscient hi havia un arxiu que estava contaminat. No me n'adonava, però estava caminant per un camí tortuós en un dia de boira molt espessa que fins i tot havia entrat dins meu i no em deixava veure que a la fi d'aquell camí hi havia un abisme. La meva vida anava passant, però ofenent de tant en tant al pare i demanant-li perdó i ajuda. Jo no podia viure d'aquella manera. Quan em deia t'estimo per part de la meva esposa, sentia dins meu un remordiment de culpabilitat. Però aquella boira no em deixava veure i tornava a recaure, i es repetia de nou els mateixos passos: penediment, perdó i ajuda. Recordo la darrera vegada que li vaig demanar ajuda. Estàvem allà, ell allà dalt, clavat a la creu, i jo als seus peus, suplicant-li. Jo estic segur que ell em va ajudar a aprendre a saber destruir aquell virus. Al cap de pocs dies vaig tenir la darrera tentació i acte seguit vaig sentir un buit de soledat al meu entorn. Estava caient en l'abisme. No estava sol, hi havia moltes més persones, però allí vaig valorar el mal que havia fet per culpa d'aquell arxiu contaminat. El pare havia començat la seva actuació vers mi i vaig poder-me marcar dues línies roges per a fer front a possibles futures recaigudes. Una era el no tornar a ofendre'l i l'altra a la fidelitat a la meva esposa per la resta de la meva vida. Vaig aprendre a fer front als sentiments negatius i saber-los gestionar. Una nova vida havia començat per a mi. Se'm varen obrir les portes d'aquell abisme i va marxar la boira que m'encegava. Havia tornat a néixer. Em vaig trobar en una gran planura on hi havia molts camins, dels quals una gran majoria eren tortuosos. Però jo ja sabia que havia de seguir un de recte que tenia prop meu i cap a ell em vaig encaminar. Poc temps duia caminant quan vaig veure que prop hi havia una cabana amb una llum resplendent que sortia d'ella. Veia també que des d'altres camins rectes també s'apropaven persones cap a aquella cabana. Tots duien lligat als peus un sac on hi havia tots els nostres pecats i el mal que havíem fet. Era feixuc arrossegar-ho, però a mesura que m'apropava cap a la cabana s'alleugeria aquell pes, fins que quasi arribant ja no sentia res. Ja no pesava, el sac estava buit. En arribar enfront de la cabana, l'esplendor deixava veure a un home assegut a una cadira vella i duia una mena de túnica. El cor em va fer un salt. En veure'm va dir: «La pau sigui amb tu. Ara celebreu el Nadal, el meu naixement. Tu també has tornat a néixer a una nova vida. Conserva-la i segueix sempre aquest camí recte pel que has començat a caminar. Sempre estaré al teu costat». I així ho faré. Bon Nadal!